que vingueu del Senegal, de l'Equador o de Bangladesh, presenta viva el conjuntament Pau i Harmonia. Aigua! Una vostè! Una vostè! Viva! Viva! Ja volem! Ja volem! Aguleta! Aguleta! Molt bé, moltes gràcies. Ens hem passat a puta mare, valia la pena venir avui aquí al Bisbal per acomiadar-nos a tots nosaltres. I com no, a més avui hem un comitat especial que estem aquí per fer els sistemes. Senyor Joan Patacàs, amic de tota la vida, Amarina i Jonés, i Jonai de Pros. Doncs no, i ens acompanyarà per dir com sempre en 30 putos anys de carreres. Contra el fascisme, contra el nacionalisme, contra el racisme. Bona nit, Francesc!
Thank you.